Ara us vull mostrar la meravellosa habitació, el que era l'habitació de la Tània abans, que ara és la de convidats. Aquí hi ha un collage que li vaig fer jo quan va fer 20 i pico d'anys, no me'n recordo. Però veus, aquesta és una foto molt mítica d'ella que vaig perdre el tren, que l'he reproduït molts cops en petit i en gran. Vaig trobar un llibre de com de fer receptes, o sigui, els fotolits, o si sigui, no els fotolits, o sigui, les impressions de, per llavors portar impremta. I vaig com crear diverses capes de... com d'imatges unes sobre les altres. Des de les revistes de moda que sempre m'ha agradat molt i m'han interessat, pels anuncis, ves, per combinat amb... és la sombra aquesta d'una plat de taula així molt dels 70, però és que aquí era un llibre que llavors també tenien com il·lustracions antigues de tot que era els àpats, no? La cultura del menjar i del... i del... aviam, és que aquí... no es veu molt. Ara tampoc, no sé si hauria de ser més frontal, la llum o el reflex... ui, ui, què passa? No, què passa? La música, veieu que és... molt Radio 3 ens acompanya, vull dir, serem independents, però Radio 3 no ens... no ens fallarà. Veieu, aquí m'he col·locat jo, sempre fico molt d'autorretrat. Em sembla que també estic en un altre lloc. O sigui, aquí veus com al mig del Jean Genet, el Jean Genet gran, un diu il·lustració, una foto de Genet jove, els colors ja eren de la pròpia revista, veus aquí que surt jo sota una paella, i llavors per sota els tios que surten són calvos, saps? Perquè volia fer com una homenatge al Jean Genet, veus aquest altre calvo que surt aquí, que s'ajunta amb aquesta altra tan gran, llavors tenia uns planos d'algú que havia estudiat arquitectura, uns planos sobre un... bueno. I llavors aquesta peça se la va comprar la Tània, li va agradar molt, i la va comprar en el Pep Pérez, que ara en veurem més obres d'ell. I aquesta altra pòster li vam portar de Bratislava, quan vam anar a buscar les escultures de vidre. I allà tenim un altre Soteres. Ara sí que hem d'obrir la llum gran, perquè ja no... ja no, no, no... ara... ara, ara sí que... ara sí que llueix tot molt més. Bueno, massa i tot, aquí ja tot hi ha molt brillo, ja no veieu res. Aquí el del Pep Pérez, que és meravellós, el marc l'han fet per suposat els del 6. Veus la Venus de Botticelli, però d'Eslovàquia, no d'Eslovènia. No, no sé si és eslovenska, no sé si és Eslovènia o Eslovàquia. Uns pòsters que tenia la Tània penjats, quan estava aquí a Àfrica, que sempre ha sigut un continent que li ha fascinat. Aquí tota la meva roba neta per plegar. Aquí els quadros, un quadre que li va regalar el Roger Soler. El quadre que a mi em va regalar el Lluís Alavern després de fer-me el tatuatge de la performance. Aquest, un quadre recuperat a la casa al costat i una d'això que li va regalar la Tània fa molts anys. Una bruixa que també li va regalar fa molts anys. La Tània i unes amigues seves. La Tània a París. La Tània a Colònia amb la Maria. La Tània amb els de periodisme, el Jaume, l'Alba, la Regina i el Roger. La meva mare als anys 70, pintada pels Soteres també. I aquí teniu un quadre dels Soteres del 68, nada más i nada menys. I ara aquí el que m'agrada és que he trobat aquesta tela tan fúcsia. Bueno, ara us vull ensenyar també aquest altre racó de la casa, així que és que on arribem a dalt. Això se manté, aquí dalt ja farem una estructura, però almenys això és el que hem estat els últims anys. Tenim allà aquest paisatge, el paisatge, veieu, com molt romàntic, no romàntic. Però sí que realment estava aconseguit, el marquès m'hauria de vegins, però la meva mare els va gastar. Aquest va ser gravat que vam donar el segon any de la galeria, que era ja obra del Puig Pelat, és un arbre, i vam aprofitar un marc antic i vam ficar segon altre que va fer els Soteres. Aquest és un arbre, un quadre del Gerard Rossés, ara al màxim impossible, sí. Que és com una noia mirant per la finestra. Veieu? És com un... és com la germana del Dalí. La germana del Dalí, quan aquell quadre famós de mirar a Cadaqués, vida mirant per la finestra, però amb una altra posició, no tant 180 graus. I a dalt, una miniatura que els meus pares van comprar... aquí ara sí que s'enfoca. És que estic filmant a través de... és una miniatura que van comprar a Cuba. Veiem? Aquí. És que és un paisatge molt maco i vindria a ser com el somni de tot occidental, no? Conèixer, l'explorar, però ja en la vessant turística, ho veieu? I és com, no el glamour de la segona residència, perquè no el té, sinó encara el vol explorar molt, però sabem que ja és una possibilitat que ja no és remota i que no té per què ser amb els perills, no? Que abans que descobrim món, sinó per l'avantatge del turisme. I mireu aquest paisatge meravellós del David pare, no del fill, no del Pere David, sinó del seu pare, i és com meravellós aquest quadre, ens ha acompanyat al llarg de molts anys, i el complemento amb aquest que a mi em va
fascina de tal manera que la vaig tenir a casa meva a Villarroel molts anys penjat al menjador perquè em donava molta calidesa. Jo tinc una història que ja veig complexa amb el món. Vull dir que em fascina, però també em fascina el veieu, la pròpia... Els paisatges, hi havia un moment a Avis, Avis també m'agrada molt de James Cameron, el que més m'agrada de James Cameron, però No Vivint Always, del Steven Spielberg, que certament tots els que han entrat al cine quan hem patit ens diuen el Spielberg, però vull dir que a mi realment sí que L'Empresa del Sol em va marcar molt, el color púrpura i té per suposat, però L'Empresa del Sol sobretot, i això perquè volia L'Empresa del Sol. Ah, no, jo, perquè Always, que la vaig veure als Estats Units l'any que vam anar a veure al mar, hi ha un moment que l'Audrey Hepburn, que és Déu, o és Déu o és un àngel, és com, és que és meravellós aquell personatge, i ella ja se notava que estava malalta, li dona com l'oportunitat de tornar enrere al personatge del Richard Dreyfuss, no? I és com un petit oasi d'un espai, però molt petit, el que veig és les oasis dels deserts, però un paisatge com cremat, com canadenc, com que el contrast entre ja la desforestació, bueno, i el de cremar, són el que està bastant a Galícia per interessos, bueno. I només un petit reducte, però que no hi ha com oasis, que només de com d'un apartamentet, m'enteneu? Com de... 50 metres, 40 metres quadrats, que és 40 metres quadrats que estan com cuidadets i ella surt, ella amb un jersei de collal blanc meravellós i li fa com unes coses d'alguna manera i torna i no sé què, bueno, i torna. Però la pel·lícula no és gran cosa, però vull dir, només aquesta aparició de... Bueno, i llavors per això us vull dir que a mi aquest paisatge em va agradar molt i a mi mare com que em va fascinar, me'l va regalar. Llavors aquí tenim Objeto de Deseo número 2 del Toni Marquès, que és fet amb cautxo, que es pot aixecar i té com pot si no tenir diverses formes, perquè veieu, és com... Pot anar així, pot anar així, pot anar apoyada, vull dir que també l'efecte de la penetració contínua és el que suposo que és l'objecte de deseo. Dos. I aquí teníem una frase també del... Què diu? Del Gómez de la Serna. Un centenario consiste en limpiar con un plumero el busto en yeso del centenario. No és això. Aquí tenim un Vilatobà, potser la peça més important de, a nivell històric o de col·leccionisme d'art català o de Sabadell, del que és l'espiritisme, del que és tota la història que vull buscar d'aquesta casa i no acabo d'aconseguir. I al final he vist que tinc de parlar jo, no tinc de fer que parli l'altra gent, sinó jo i el propi espai, i el fet de que els nostres pares en tota la nostra vida, igual que tots els pares sobre tothom, segueixen volguent perquè no és el voler deixar petjada, és com si haguéssim vols... Has de fer alguna utilitat, o sigui, la teva vida ha de servir per alguna cosa, no? Em refereixo, si de cop pots tenir fills, si tens fills ja el fet d'educar-los i deixar-los allà, o sigui, bé creat tu vida, has tingut la sort de tenir vida i te n'han donat i n'has pogut crear i els deixes ben encaminats o deixes, dones tot el valor possible i intentes transmetre aquesta idea que la vida és fascinant però que a la vegada és un repte, a la vegada és difícil, a la vegada està però és lo más de lo más, i fas això i aconsegueixes transmetre això. Per tant, d'alguna manera, la sort que has tingut tu al poder haver nascut ja l'has donat a algú altre. O jo, en el meu cas, com a gay, com a que tinc el SIDA, com a que no crec que sigui fàcil tenir fills o no, has d'intentar tu deixar constància durant el teu pas per la vida, amb els teus companys de vida, la gent que coneixes, els teus amics, la teva família, de la importància i lo magnífic que és aquesta pròpia vida. De fet, d'aprofitar-la, de ser conscient de cada moment, de disfrutar cada instant, d'intentar ser feliços col·lectivament. I jo aquest somni ara darrerament de Catalunya, ara ja passo d'aquí, del Vilatobà, que ja està molta estona, amb una altra obra del Marquès, que fa molts anys que la tenim, sembla que és del 90. Del 86, perdona, eh? Del 86. Veus, i va dedicada a la Carme Prat. És meravellós, són aquestes obres que té abstractes com El peix del pati. Aquesta és de la mateixa sèrie, és més format vertical. El Ramon i la Carme, aquesta està dedicada, és del 28, del 12, del 86. I aquí una altra frase del Gómez de la Serna. Los negros son negros porque solo así logran estar a la sombra bajo el sol de África. És com l'ostre, que això és molt bueno. Aquest, mira, reflexada la claraboia. Aquest és un altre Borrell,
Aquest és seriat, eh? Aquest no és un original, aquest és un 16 de 50. Aquest sí que és un original, no sé si és un oli o no sé quina tècnica és, de la, aquesta tan amiga de la família i pintora, que nosaltres també tenim molta obra i l'hem fet exposició de l'Oriol molts cops, que ens encanta, que és la Cristina Cabanell. I és el Torre de l'Aigua. Exacte, aquí ja passem a, en aquesta altra. Ah, no, ens en falten diversos. Aquí portaré, aquest és un díptic del Pep Pérez, que és la primera exposició que vaig fer jo en solitari a la galeria, que vaig fer a un costat, va ser Pam i Pipa, a un costat hi havia Pep Pérez, amb fragments reproduïts a mà del, de fragments del pòster de la Festa Major Alternativa d'aquell any, del 2000... del 2005 va ser? Sí, del 2005, a Manresa, i la Susana Ayala, que era la seva dona, va fer el cartell de la Festa Major Oficial, i ells mateixos van fer, a partir dels, van com augmentar fragments, com si ells fessin, augmentar fragments dels pòsters, això per exemple era una grua, no? Perquè al mig es veia l'alcalde i com si hagués mogut la ciutat i per tant es construïen molt. I això era un fragment i llavors ja tinc l'altre tros que és el tros de la rua, de la, bueno, de la peça. Bueno, ja quan veieu l'altre tros ja ho entendreu perquè de moment no s'entén gaire així. Aquesta és del ceramista d'aquí a Sabadell, el Lluís Clapés, d'una exposició que li vam fer junt amb la Cristina Cabanell, vam fer un doble. Això és del Toni Ramon, aquesta escultura ens la van regalar als nostres tiets, del Toni Ramon, que és un escultor que ara viu a Madrid amb la Vera Espejo, que és una crítica d'art molt important. Aquest és el quadre del Joan Ferrer, no, que també tenim el del menjador, que abans no sortia, que és la dona del Bodeguer. De la Bodeguer. Aquí veia tot el plano sencer. I aquest és el Joan Ferrer, que abans no us havia... Aquest, eh? Ah, aquest també és una peça de la Ginesta, eh? Aquesta l'hem de posar... Ah, potser sí que li podem... Potser pots estar bé aquí. No. No hi queda bé, no? No. Jo crec que sí, potser aquí al mig. Tal qual així, exposat. Sí, però no, eh? Potser allà sobre el marró. Ah, no, aquí... A veure, no, sobre el... No, bueno, d'estar... No està mal, eh? Espera. No, no està mal, però no està bé, tampoc. A sobre vidre. Jo crec que aquí sí que l'encertarem. Hombre, i tant! Nena, on vas a parar? Hombre, i tant! Nena, això ja ho tenim, veus? Bueno, ara no es veu res aquí, que no... Ah, ja obro la llum, veus? Aquí és la sala antiga. Els retratos ja els hem fet, sí, veus? Aquesta ens faltava. Veus aquesta, l'ocellet? Ui, portem 12 minuts, no ho puc creure! Com passa el rato, no? Veiem, la col·lecció de vidre, valen? Que tenim aquesta peça aquí que és molt maca, aquesta que jo he de confessar que un cop quedava fatal em vaig trencar una amb mi mare, o sigui, l'únic cop que també vaig fer nou fatal, l'únic cop que l'he fet i m'arrepentiré tota la vida. La Ginesta que he incorporat ara, veus, que té aquests reflexos tan macos i aquest que és un fruiter preciós. I aquí tenim la nostra mare acompanyant-nos, like always, en el viatge de noces, no sé si és de Bici Romania o Bulgària, i això és un quadre que va fer la Tania quan era petiteta. Petiteta, això és una peça que és la que a mi em sembla que més em flipa. Junt amb la groga, que la porto aquí ara mateix, perquè han d'estar aquí. Vull dir, és així, vaig a buscar la groga, espereu-vos, vaig a... Farem tot un passeig amb el planeta aquest. Aquí a la platja. A la platja, amb els ocells. Espero que no em caigui, perquè... Amb els ocells, va volar, és com un núvol, eh? És un núvol meravellós. Sí, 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 sí. Vull dir, aquí és com fum de la pipa que fumava aquest senyor abans. I aquí s'aproxima l'orgasme que pot ser masturbatori o compartit. I les nubes que se van. ¿Por qué corren las nubes? Porque van a ser a su casa a comer. Aquí mira les nubes, no? És molt bé. No et trenquis. El Pere Elias, que és magnífic. La sismografia és la geografia de la vida privada.
les coses poden ser molt clares, però si ho veiem a través de filtres que ens ho fan veure d'altres maneres, pot ser que mai acabarem copiant la realitat. I cada realitat és interpretable, no hi ha una sola veritat. Això que ningú us vulgui convèncer del contrari, el joc de textures entre l'escultura de ferro i la de vidre. I ara anem a buscar la que us dic. Ah, és que aquesta potser quedaria magnífica aquí. No s'aprecia, no? I aquí s'aprecia? Ah! Sí? Ah, potser és aquí. Ah, encara estic gravant-ho, sisplau, per favor. Què? Home! Clar, es dobla molt a veure-ho a la pantalla. Doncs crec que és el lloc, eh? Bueno, no sé si m'agrada aquí o en negre, a veure la data. Ara fem la... aquesta d'aquí amb el sol de la canya. Que no et caiguis, tu també. Sea como fuere, la mañana tiene que darse y vivirse y siempre, si se da una premisa. Si amanece. Que aquesta peça és meravellosa. Mireu que no és meravellosa. És meravellosa. Mireu la geografia, és que és meravellós. Mira quin paisatge. El sol. It's a love story between she and she, him and him, her and her, boys, girls, who knows which is the sex of this character. The universe is full of things, plenty of. And we go with the song to another part of something. Uy, el sol se ha caído. Y así vimos cómo pasa.
Ay, por favor, sorry, sorry. Mis amigos, que no. Es que no puede estar, no puede estar en todo. Ya. Yeah. El arco iris es la bufanda del cielo. Y eso de anar... Bueno, va como aquí. Sí, millor, no? Bueno, el que passa que el marc aquell, el ser més... No. No funciona, no. No funciona, no funciona. No funciona. És que potser han d'estar aixecats, oi? Tant el plat com... Tant el plat com el... Bueno, ara sí que faig una pausa. Ara faig una pausa perquè vaig a buscar una manera d'aixecar el plat. Ai, vaig a mirar quina hora és, que em sembla que tindrà...